Hola, bé, doncs en aquest vídeo anem a resoldre aquesta activitat no avaluable 1 de la UEFA 0511, és a dir, la primera activitat no avaluable d'Excel. El primer que havíeu de fer era jugar al joc que teniu en aquest enllaç i posar una captura a pantalla de la vostra puntuació, que era bàsicament trobar les diferents parts de la interfície que es mostraven en el joc, anar-les ubicant. I en aquesta segona pregunta continuem treballant sobre la interfície d'Excel. De fet, encara no hem obert l'Excel en si, però tenim aquesta imatge NA1, que és una captura de pantalla de la interfície d'Excel. Aleshores, la primera pregunta que tenim és quin és el nom del document que es mostra. Per tant, ampliarem i vindrem aquí a la part de dalt, que recordeu que és on podem trobar el nom. En aquest cas és libro de prueba. I quin és el nom del llibre que es mostra? Doncs també libro de prueba. Recordeu que en el cas de l'Excel els documents reben el nom de llibres. I aquests llibres estan formats per fulls. En aquest cas, si volem saber quants fulls té aquest llibre, vindrem aquí a la part de baix i en tenim 3. I quin és el nom del full que es veu a l'espai de treball? Doncs el que tenim obert és el full B. Veieu que està subratllat? Aquest és el que es troba obert en aquest moment. Tenim els fulls A, B i C dins aquest libro de prueba i el que veiem en pantalla correspon al full B. Quina cel·la es troba seleccionada? Recordeu que podem veure quina columna i quina fila són perquè estan com lleugerament enfosquides, ombrejades, però a part tenim la informació aquí, en el quadre de nom de la cel·la. Per tant, aquí ja podem veure que és A18. Què és el que mostra la cel·la seleccionada? La cel·la seleccionada ens mostra un número 79, que és el resultat de la suma del que tenim a les cel·les B3 fins a la D6. És a dir, la suma de tot aquest rang d'aquí. Per tant, 79, que és resultat d'una suma. I aquesta informació l'hem obtingut de la barra de fórmules. Recordeu que aquesta part d'aquí és la barra de fórmules i és el que ens permet veure què és el que hi ha darrere del que veiem a una cel·la. Si simplement és un número, si és el resultat d'una funció o d'una fórmula. A continuació se'ns demana el nom de 3 columnes que es trobin visibles en aquest espai de treball. Per tant, simplement 3 lletres que es trobin entre la A i la W baixa. Podríem posar A, B, C, podem posar A, F, B baixa, les que siguin, 3 columnes qualsevols. I el nom de 3 files, les columnes són les lletres i les files són els números. Per tant, qualsevol número entre l'1 i el 37. També podem posar 1, 2, 3 o podem posar 1, 21 i 36, 3 números qualsevols dins aquest rang, ja que se'ns demana que es trobin visibles en aquest espai de treball. Ara ens diu que donem el nom de 3 cel·les que es trobin visibles, per tant, la combinació de lletres i números que puguem veure en pantalla. Per tant, això passa des de A1 fins a W baixa 37, que seria el màxim, i qualsevol altre que se'ns acudeixi. Recordeu, important, escrivim sempre primer la columna, la lletra i després la fila, el número. A l'hora d'anomenar una cel·la, tenir en compte això. Ara, si hem d'obrir un nou document d'Excel o del full de càlcul del que disposeu i realitzar les accions que se'ns indica aquí. El que farem és tancar ja aquesta captura. Farem això una mica més petit, així que ocupim més o menys mitja pantalla i a l'altra meitat obrirem un full de càlcul
També farem la pantalla més petita. I ara anirem seguint aquestes indicacions. El primer que se'ns demana és canviar el nom del full per exemple. Aleshores, venim aquí on posa hoja 1 i podem o bé fer doble clic i ja ens deixa escriure. Per exemple, poso la E. O amb el botó dret del ratolí també podem clicar i canviar nombre. Cliquem intro i ja està. Ara ens diu, escriu el teu nom a la cel·la B4. Doncs busquem la columna B i la fila 4, confirmem aquí que ens trobem a B4 i escrivim el nostre nom. I a la cel·la B5, per tant aquí, el cognom. Ara ens diu que canviem el nom del llibre per prova. Per fer-ho haurem de guardar el document. Si cliquem aquí o anem a arxivo, la manera que preferim. I recordeu que per aquí podem triar tant el nom de l'arxiu com la ubicació. En aquest cas li posarem el llibre prova i jo triaré com a ubicació, en comptes del meu OneDrive, l'escriptori, per tenir-ho més a mà. Ara ens diu, escriu el número 3 a la cel·la C10. Per tant, a la columna C, fila 10, comprovem aquí, i escrivim el 3. I el número 6 a la cel·la C12. Una altra cosa que podem fer per col·locar-nos a la cel·la que se'ns demana és escriure-ho aquí. Sortim de la que estàvem, venim aquí i escrivim C12. I ja ens trasllada a aquesta cel·la. Escrivim un 6. Ara ens diu que utilitzem una fórmula perquè a la cel·la D3 es mostri el resultat de la suma de C10 i C12. Per tant, ens col·loquem a D3, perquè el primer que farem és, on volem que aparegui el resultat, col·locar-nos. I ara, recordeu que si volem que aparegui el resultat d'algun càlcul, el que sigui, el primer que posarem és un igual. Aquí podem o bé escriure els noms de les cel·les, per exemple, així, C10 més C12, escrivint amb el teclat, o podem clicar sobre elles. Podem clicar aquí, més amb el teclat, i aquesta altra. Tant si ho fem d'una manera com de l'altra, en el moment en què jo cliqui intro, apareixerà el resultat a la cel·la D3. Aquí ho hem fet escrivint el símbol més perquè se'ns demanava que utilitzéssim una fórmula, d'acord? És important distingir fórmula de funció. Quan utilitzem els operadors matemàtics, més, menys, multiplicar, dividir, estarem parlant d'una fórmula, i quan utilitzem una paraula per donar-li la indicació a Excel del que volem que faci, estarem parlant d'una funció. Per exemple, encara que no ho demani l'enunciat, ho faré aquí. Posarem suma, igual suma, obrim parèntesi, seleccionem això, mantenint premuda la tecla control, seleccionem també aquí, tanquem parèntesi i ens ha calculat la suma, però en comptes d'utilitzar aquest operador matemàtic, he utilitzat la paraula suma, la funció suma. Per tant, això és una fórmula i això és una funció. Ara se'ns demana que pintem de color blau les cel·les G6, J9. Com el que tenim entre aquestes dues cel·les són 2 punts, vol dir que és un rang que agafarà des de G6 fins a G9. Si venim aquí, ens col·loquem a G6, ara anem fins la J i baixem fins al 9. Ara, per donar-li color, venim a la secció Fuente, dins la pestanya Inicio, secció Fuente, i en aquest cubell de pintura busquem el color blau. Com podem veure, hi ha diferents tons de blau, però l'únic que és blau a seques és aquest. Això és blau clar, això és turquesa èmfasis 4 clar 40%, això és verde azulado oscuro èmfasis 1 clar 40%,
blau fosc, text 2, clar 50%, sí? Col·locant el ratolí al damunt veiem el nom exacte del color. Vale? I per tant, el que seria blau a seques seria aquest d'aquí. Vale? Amb això ja ho tindríem, simplement hauríem de fer una captura de pantalla on es vegi tot això que hem fet. Vale? Per tant, aquí podríem ampliar-ho una mica, de manera que es vegin tant el nom com tot aquest rang pintat, i col·locant-nos a D3 perquè es vegi que hem utilitzat aquesta fórmula, vale? Que es vegi la barra de fórmules. Això serà molt important quan tingueu dubtes i m'envieu captures de pantalla, que estigueu col·locats a la cel·la on esteu tenint algun problema o que us genera dubte i que jo vegi la barra de fórmules, per aleshores veure què és el que s'hauria de corregir. Vale, per tant, faríem una captura de pantalla que com a mínim ens abarqui tot això. I la posaríem aquí i ja està. Ja podríeu guardar aquest document i entregar.